conseller Tremosa i el Tomàs conseller, a part d'un bon amic i d'això, doncs és el rei dels vins. Bon dia. Avui hem vingut al Castell del Remei. És una explotació agrària modèlica, històrica, al terme de Penelles, a la Noguera, a tocar de l'Urgell, que hi ha restes romanes que hi havia activitat agrària i que ha tingut continuïtat durant tota la història i que en els últims 45 anys doncs, ha marcat una mica el camí que ha de seguir les terres de Lleida, és a dir, buscant una gran inversió, però buscant sobretot innovar i buscant la qualitat dels seus productes per tal d'aconseguir una bona rendibilitat i sobretot comercialitzant. El gran esforç que s'ha de fer a les terres de Lleida és posar en valor la producció de qualitat que genera. I aquesta és una assignatura pendent que el Castell del Remei ens marca doncs, una mica la línia a seguir. No? El que no es coneix bé no es valora i cal posar-la en valor i això ens donarà l'autoestima que les terres de Lleida, el rebost de Catalunya, mereixen.